Hola classe, comencem un nou tema que s'anomena el treball i dins del treball anem a veure primer de tot els sectors del treball, encara que això realment ja ho sabem d'altres anys, però sobretot anem a veure aquests sectors com es desenvolupen en Espanya. Recordem una miqueta, els treballs estan organitzats en tres sectors: primari, secundari i terciari. Els anem a anar veient un per un i veurem com es duen a terme ací al nostre país. Comencem per el sector primari, concretament en l'agricultura. Més de tres quartes parts de la terra està destinada a cultius de secà. En els cultius de secà, els aliments que més es cultiven són cereals, oliverars i vinya. En les zones on es cultiva cultius de regadiu són aquelles que més producció donen, encara que són les menys extenses. Es planten hortalisses, cítrics, arròs, dacsa. Sobre l'agricultura, dir que és una agricultura molt mecanitzada al nostre país. S'utilitzen tractors, segadores i moltes ferramentes que ajuden a l'agricultor a treballar, i també tècniques com el reg a goteig que també faciliten molt la tasca. En quant a la ramaderia, els principals ramats que podem trobar són el porquí, del que obtenim carn i embotits, el ramat l'oví, que obtenim llet i carn, el boví, que també obtenim llet i carn, i per últim, animals de granja, dels quals obtenim ous i carn. També la ramaderia s'ha modernitzat en els últims anys, especialment en la cria d'animals intensiva que es dona lloc a les granges. En quant a la pesca, podem distingir dos tipus de pesca a Espanya. Es dona la pesca d'altura i també té lloc la pesca costanera. La pesca d'altura es produeix en l'Atlàntic i el Pacífic, i d'ella podem obtindre peixos com el lluç, l'areng, tonyina, rap, bacallà i abadejo. En quant a la pesca costanera, es dona lloc al mar Cantàbric i Mediterrani, i d'ella podem obtindre tonyina, sardina i calamars. I per últim, la mineria. La mineria en Espanya és poc important, tot i així podem extraure carbó, ferro, coure, que hi ha una errada, plom i també roques industrials, roques que després s'utilitzen per a la indústria, com la roca calcària, algeps, pissarra, granit i marbre. Així vos deixo una imatge de la península en la que estan pintades cada una de les zones, diferenciant l'activitat agrícola o ramadera a la que se dediquen. En color verd tenim tota la franja cantàbrica, se li anomena l'Espanya humida, recordeu que allí plou molt, i per tant, com que predominen els boscos i les pastures, també hi ha molta ramaderia i sobretot la pesca. En l'Espanya interior, que és la de color groc, la més extensa, com que és una zona seca, els cultius principals són de secà: cereals, vinya i olivera. Sols creixen les hortalisses a la vora dels rius, que són evidentment les zones humides. El tipus de bestiar que predominen són l'oví, el porquí i el boví. En l'Espanya mediterrània, la nostra, és una zona de regadiu i per tant plantem oliveres, hortalisses, cítrics. El bestiar predominant és el porquí i l'aviram. I ens falta per últim parlar de les Canàries.
on predomina el regadiu al litoral i el cultiu de secà a l'interior. També tenen cultius d'hivernacle i en la ramaderia hi abunden les cabres. Comentar que en la zona de Catalunya també veieu ahí que hi ha molts vaixells dibuixats, és perquè també hi ha molta pesca, i també al voltant del golf de Gibraltar, en tota la part sud tant de l'oceà Atlàntic com al mar Mediterrani, a la part sud de la península. Molt bé, anem al sector secundari. En quant a la indústria, les principals indústries que trobem són la indústria de l'alimentació, com per exemple en la producció de iogurts o galetes, la indústria de la siderúrgia, o com fan l'acer a partir del ferro, la indústria que té a veure amb els productes metàl·lics, com les peces de la construcció, maquinària, eines. La indústria derivada del petroli, a partir de la qual se fabriquen plàstics, cotxes. La indústria química, la indústria química de la qual obtenim medicaments, i per últim la indústria del transport, que és la que es dedica a fer peces d'avions, trens, camions, etc. La construcció. La construcció també pertany al sector secundari i va ser molt important en una època d'Espanya, perquè va ser un gran motor econòmic que no només beneficiava al sector de la construcció, sinó que també beneficiava a moltes altres empreses que estan relacionades amb el món de la construcció, com per exemple arquitectes, obrers, fusters, llanterners. Tots aquests oficis depenen de la construcció i se veien beneficiats per la importància que tenia en el nostre país. Però al 2008 va començar una crisi en la que la construcció va minvar i es van reduir no només els treballadors de la construcció, sinó també treballadors que treballaven en altres empreses, com arquitectes, obrers. Ells també se veren afectats. Al principi se beneficiaven tots i després van eixir tots perjudicats per culpa de la crisi de 2008, que comença en el 2008. I per últim, parlar d'energia. Les principals fonts d'energia que utilitzem a Espanya, o que podem obtindre en Espanya, millor dit, són el petroli, el gas natural, el carbó i l'urani. Totes aquestes fonts d'energia són fonts no renovables. La producció no cobreix la demanda, és a dir, no produïm tota l'energia que el nostre país necessita. Aleshores, es recorre a la importació, és a dir, necessitem portar petroli o gas natural d'altres països per poder donar energia a tot el nostre país. També utilitzem altres energies que sí que són renovables, com per exemple l'energia eòlica, l'energia de l'aigua i l'energia solar. Ací tenim un mapa on es veuen diferenciades les diferents àrees i nuclis industrials que podem trobar a Espanya, i simplement comentar que les zones on hi ha més concentració industrial són a Catalunya, al País Basc, a la Comunitat Valenciana un poquet i a la Comunitat de Madrid. L'interior d'Espanya i el sud és la zona en rosa claret. Disculpeu. És la que no té gens de... Doncs el que deia, la zona en rosa claret és l'interior d'Espanya i el sud, són les zones que tenen molt poca indústria. I només ens queda veure el sector terciari a Espanya. Recordar que tots aquells treballs en els que no obtenim un producte directe
són els que inclouen el sector terciari a Espanya. És a dir, el sector terciari són tots aquells treballs, totes aquelles feines en les que ajuden a créixer i a que tots tinguem una vida més agradable o més còmoda. Ha hagut un gran creixement en quant als serveis, tots aquells serveis que ajuden a millorar, com dic, la vida de la població i el nostre benestar, com per exemple en educació, en sanitat. Això també es deu a un augment en el nombre de treballadors que treballen en administracions públiques, com siga ajuntaments, bancs o en activitats culturals i esportives. En quant al comerç, a Espanya podem diferenciar entre el comerç interior i el comerç exterior. El comerç interior s'ha vist afavorit pel desenvolupament dels transports i la creació de zones comercials. I el comerç exterior el realitzem en països de la Unió Europea i Estats Units i Japó. En quant al transport, s'ha produït una millora en els últims anys del transport i aquestes millores es deuen sobretot a aquestes característiques que anem a anomenar. Per exemple, ha hagut un augment en la xarxa de carreteres i vies de tren i això s'ha traduït en menys temps en desplaçaments. Avui en dia agafes l'AVE i en 2 hores i mitja arribes a Madrid, cosa que feia 10 anys doncs no era possible i tardaves molt més temps. També s'ha millorat el transport marítim de passatgers entre la península i les illes o la península i Ceuta o Melilla. I també la millora del transport és degut a aeroports molt importants que tenim a la península, com poden ser el de Madrid, Barcelona, Màlaga i Palma de Mallorca. I ja per últim, evidentment, un dels treballs més importants, dels tipus de treballs que més influïxen en el sector terciari són tots aquells que tenen que veure amb el turisme. Espanya és el tercer país del món que rep més turistes a l'any. En el 2013 varen vindre més de 60 milions de persones turistes al nostre país. Per què venen? Quins són els nostres atractius? Doncs evidentment el clima és el que més venen buscant els nostres turistes, però també venen per la gran quantitat d'activitats culturals que troben i la gastronomia. Un altre fet que atrau als turistes és la qualitat de l'acolliment, el bon tracte que reben, els preus que han de pagar a restaurants, cinemes, parcs d'atraccions, tot això comparats amb altres destinacions similars. I no hem d'oblidar, evidentment, que els turistes provoquen activitats econòmiques, és a dir, creen i augmenten i fan que es moguen els diners i que n'hi hagin activitats econòmiques gràcies a ells, perquè no necessiten hotels per a dormir, teatres, events esportius i creen llocs de treball. Sí que és veritat que moltes vegades aquests llocs de treball són temporals, no? Pots treballar un estiu de cambrer i una vegada s'acaba el període d'estiu, que és quan ja no hi ha tants turistes, la feina acaba, però més val això que res. I així tenim un mapa on venen diferenciades per colors les zones més turístiques de la nostra península. La verda més fosca és on més densitat de turistes podem trobar i la verda més clareta les zones turístiques que tenen una densitat baixa. Marcat en blau les platges on arriben més turistes, no només les del Mediterrani, fixeu-vos al mar Cantàbric també hi ha un parell
de costes que estan marcades. En puntet roig, ciutats que tenen algun interès, o bé per la història, o bé a nivell artístic. Pues imagineu-vos en el sud, Córdoba, recordeu la Mesquita, Granada, l'Alhambra, Madrid, per supost, amb totes les activitats culturals que hi ha, Barcelona, Tarragona, València inclús. I en roig marcat una línia que és el camí de Sant Jaume. A veure què coses, si algú sap alguna cosa del camí de Sant Jaume, que és molt interessant. Fins ací.